Però llavors s'acaba la meva llibertat professional i ve el secretari del jutge civil, que es deia Civit, i ell era un cabo, aquest noi, mig paralític, era un noi que caminava malament, tenia preus plans i tot això, però ell es va quedar era cabo, no? I tenia el sou de cabo, i li feia de secretari, i ell va venir a casa i diu, mira, noi, s'ha acabat la llibertat provisional, haurà de vinc a buscar perquè anem a la presó. I aleshores vaig tenir un acte de supervivència colossal, perquè vaig dir, escolta, es tractaven de tu perquè eren amics, ara jo no tinc res per vestir-me, deixa'm que vagi dalt de la despesa i que agafi una mica de roba i que calçotets i samarretes i llobre interna i 3 o 4 coses així, vine d'aquí mitja hora a buscar-me. I ell va dir, bueno, doncs ja vine a buscar, i és llavors que vaig fotre al camp i vaig anar a dormir a la farmàcia d'en Baltà. Descansant. La farmàcia no tancava, estava oberta de nit i de dia, i aleshores al costat hi havia una habitació molt petita que ara jo he anat a veure-la, vaig anar més tard, i encara hi és, però i ara està ple de medicines, i allà hi havia un catre, perquè esclar l'altre dormia, i a la matinada doncs anava a dormir una mica, i si per cas ja cridaven els clients, i allà vaig dormir, i ell ja va avisar al centre excursionista de Catalunya, perquè aleshores es feia el viatge amb esquís i tot això a Núria, i em va cridar amb un que es deia Carreras, diguent-li de veritat de qui jo era. Un amic meu, que precisament es deia un nom que em feia poc suspecte de separatista, perquè es deia Carlos Díaz Pérez, i aquest noi em va donar la seva cèl·lula. Aleshores no hi havia documents d'identitat, ningú tenia cap paper de res, era la partida de naixement i coses així, i ell em va donar la partida de naixement que tenia amb el nom de Claudio Díaz Pérez, per si cas em demanaven, al passar la frontera de Núria em demanaven el document. Ara vam sortir d'allà i vam anar per un ferrocarril, em penso que va fins a prop d'on hi ha Núria, oi que hi ha un ferrocarril? Ribes del Freser. Ribes del Freser. Això mateix, aquell ferrocarril que s'atura més aviat a baix, oi? I allà hi havia aquest que ja sabia qui era jo, però hi havia 4 o 5 que creien que no sabien qui era jo, que es pensaven que era un que venien a esquiar com ells, però esclar es van estranyar molt que anés vestit de com era civil, per cert que jo portava unes sabates d'aquelles que en deien lluentes, que en deien de xarol, i em van mirar a mi amb un cert menyspreu. A més, quan li van dir que em deia Díaz Pérez, com que ells eren del centre d'excursionista, que era molt catalanista, doncs el miraven com un intrus, mig incrèduls, no sabien qui era jo, amb aquelles sabates de xarol i aquella cèdula de naixement. I esclar, jo estava una mica comprimit i desitjava arribar a lloc per poder identificar, però vam dir, no, fins que estiguis a salvo no diguis res. I llavors vam anar a Núria i vàrem passar allò que sentiu, si ho saps tu, ja ha estat, les 9 creus, que les 9 creus són les creus dels homes que van morir de caigudes que van fer allí. Doncs jo vaig passar allò amb sabates de xarol, i com ja vam ser el moment en què ells havien de retornar-se cap a Núria i que jo havia de sortir, va dir el que ens portava aquest Carreras, va dir, bueno, ara ja ho estem de veritat, aquest és el Jaume Baravillas que s'escapa i ha hagut d'amagar perquè no sap que ningú. I llavors tots vam cridar visca Catalunya i vam cantar els segadors i ens vam abraçar, i jo tot sol vaig anar de Núria passant pels llacs de Carançà fins a un poble francès que es deia Thues, Thus, i allí vaig arribar. Abans de marxar, en Baltà em va donar 2 o 3 mil pessetes per salvar una mica la situació, i jo vaig anar a Lluir i vaig anar a aquest poble de Thues,
UHS, que és un petit poble que té un servei elèctric en Perpinyà. I jo, això és una anècdota una mica bruta, però es vol... Jo tenia ganes d'anar a fer caca, no? I jo li vaig dir, en una casa que vaig demanar acolliment, dient-li que jo havia d'anar a Perpinyà i vaig donar una mica de diners, i li vaig dir que tenia ganes de fer caca, i em va dir, no, aquí cal anar a cagar la ruta, em va dir. I vaig anar a cagar la ruta, i vaig arribar llavors a Perpinyà. Però a Perpinyà ja hi havia un grup que era més o menys dissident del Macià, més o menys partidari d'en Baltà i també més o menys partidari del Cardona. Trobaven que el Macià no es decidia, que el pobre Macià si no tenia res encara, perquè també vaig ser, com saps, de Prats de Molló, i allí em van ajudar perquè anés a París. Ara, esclar, en Macià tenia interès de conèixer, perquè volia saber què passava amb en Baltà i amb el de Sant Just d'Esquerns i amb un grup que hi havia de bandera negra i tot això, i vaig ser rebut Sant Just d'Esquerns, i vaig ser rebut per Macià per saber què passava a Catalunya, protegit per un grup de catalanistes que estaven en contacte amb Macià a París, i també eren representants més o menys directes o indirectes del moment interior dels catalanistes. I des d'allà va ser una cosa una mica irònica i una mica poca solta. Vaig escriure un cable en el jutge meu, Civit, dient-li, senyor Civit, soc a Perpinyà, visca Catalunya lliure. El que se la carregava va ser el seu pobre secretari, que el van ficar a la presó, i sembla que el van expulsar del seu càrrec. A les 25 arribo a París. Allà ja m'esperen uns quants amics d'estat català, sobretot un amb el que vaig tenir una amistat molt llarga, que es deia Josep Fontbernat, que després va ser diputat de la Generalitat de Catalunya i va ser director general de premsa, em sembla, del govern. I aquells, naturalment, ja em van protegir i em van buscar un hotel barat. Però això va ser una bomba per la meva família, sobretot per la meva mare, que va veure que tots aquells somnis que tenia del seu fill ja quedaven impossibles, perquè jo no podia estudiar allà. Però es va produir aquest fet, que el franc en aquell moment era molt més alt que la pesseta, una cosa inversemblant. Per una pesseta us daven 7 francs, de manera que tanmateix amb poques pessetes feia molts francs, i em van pregar per carta, per telèfon, que tornés a començar la carrera d'enginyer, que busqués una escola, que ja ho pagarien perquè amb el preu del franc, que era molt alt, que era molt baix, podrien pagar-ho en pessetes. I efectivament vaig decidir-me a estudiar. I aleshores també hi ha un cas molt especial, i que sembla mentida que les coses de la vida passin així. Jo vaig demanar una escola que fos acreditada, però en la qual jo pogués fer servir el meu primer any d'estudis que havia tingut a Barcelona, perquè quan vaig marxar ja havia passat el primer any de la carrera, a veure si podia trobar una escola que em fes invàlid aquell primer any. I em van trobar una escola que semblava que sí, que se'n deia École Spéciale de Mécanique et d'Électricité. École Spéciale de Mécanique et d'Électricité, que estava dirigida per un home que era considerat com un gran matemàtic, que es deia Monsieur Soudria, S-U-D-R-I-A, Monsieur Soudria, que era molt catòlic i que era director d'aquesta escola. Me la van recomanar
I jo aleshores vaig agafar el telèfon, vaig picar el número i va dir «Puis parler avec monsieur Cidrià». I la secretària va dir «Home, no, per telèfon no, què vol vostè?» Dic «Home, jo voldria mirar si puc entrar a la seva escola». Diu «Bueno, això no es fa per telèfon, vingui vostè». Dic «Sí, però és que és un cas especial el meu i voldria saber si és no, que ho digui de seguida, perquè jo sóc un català que vinc de Figueres, que vinc d'exilat». Diu «Ah, vostè és català?» Dic «Sí». «Ah, això li interessarà molt al senyor Cidrià». I el senyor Cidrià es va posar a l'aparell i em va dir «Qui êtes-vous?» Jo dic «Écoutez, je suis un catalan, que j'ai dû sortir de Barcelona parce que...» I va dir «Escolta, que no seria millor que parléssim en català?» Jo dic «Com, que és català?» Vostè diu «Sí». Diu «Bueno, vaig néixer, vivia néixer a Llers». Venia a Llers. I el seu pare i la seva mare eren catalans. I les guerres era carlista. I amb les guerres carlistes van fugir a Perpinyà. I es van quedar a Perpinyà. I van fer... Tots els noms eren català. Perquè es deia Cidrià i no sé què més. Però també era un nom català. De manera que eren català de pare i mare. Però esclar, aquest noi, com que era petit, i van renunciar, ja va venir altres coses. I es van quedar a França i aquest noi parlava una mica català, l'entenia molt bé, però el parlava malament, i parlava un francès exquisit, i era un gran savi, un gran professor, i esclar, li vaig creure bé, i li va dir, mira, t'ho faré de franc, pots venir aquí i no hi ha cap, no has de pagar res. I esclar, això també encara va ajudar la meva família. I aleshores vaig estudiar 2 anys amb ell, i vaig tenir... també és bonic de la manera que em va examinar. Un dia em va dir, vols venir a casa a dinar? De tant en tant em convidaven a dinar. I era una casa molt especial, perquè ell tenia 3 filles i vivia amb una germana. I per tant hi havia a aquella casa 5 dones. La seva dona, la seva germana i 3 filles. I esclar, totes els hi feia molta gràcia aquest noi català tan jove que havia estat a la presó i em portaven una gran amistat. I era l'amo, feia el que volia. Em donava tota classe de facilitats i cada dia m'imaginava dinar. I quan va venir el meu pare a veure'm, perquè esclar el pare va dir a la meva mare que seria molt interessant que jo pogués anar, que ell pogués anar a l'estiu a França, perquè jo des de França, abans del complot, i anava a passar els estius a Cotlliure, i ells venien de Figueres a Cotlliure, perquè era més ràpid anar a Cotlliure que anar a Girona, perquè hi havia Ballúls, era el tercer port Vendres i Cotlliure, de manera que era la tercera entrada, i el meu pare venia tota la setmana, menys els dijous que anava a fer el mercat a Figueres. I ens ho passàvem molt bé. Ara estem a l'any 1925, que és quan vaig anar per primera vegada a passar l'estiu a Cotlliure amb el meu pare. Passava allà més o menys un mes i després me'n tornava a París i ell se'n tornava a Figueres. En acabar la carrera, perquè la carrera durava 2 anys, perquè era només, com he dit abans, d'una sola especialització, l'electrònica. I en 2 anys ja feien una carrera que tenia el grau d'un alt peritatge aquí, però que no era suficient per entrar a la Universitat d'Enginyers, però que ja era apreciat com un títol universitari d'una certa vàlua. El diploma l'he perdut. És l'única cosa important de la meva vida que l'he perdut, que era el diploma meu de l'entrada en aquesta escola. A l'acabar l'escola, el mateix Cidrià em va buscar un lloc per treballar, perquè era un home que em va voler protegir fins a la fi.
I aleshores és quan es va construir aquell vaixell de transports de viatgers tan famós que se'n deia l'Île de France. I allà em van fer entrar com un jove enginyer. És a dir, jo feia coses de matemàtiques, però poc complicades, perquè tenia 20 anys i em donaven una cosa petita. Per exemple, jo havia de calcular, que era molt fàcil, quantes calories es necessitaven per calentar un determinat espai, perquè això s'aplicava als camarots i als llocs de dormir dels passatgers i dels viatgers i dels mariners i tot això. Era molt fàcil, però tanmateix exigint un títol, perquè a més hi hagués fet altres coses. De manera que sí, va ajudar molt allò. I fins i tot em va ajudar perquè em vaig establir pel meu compte i vaig fer d'electricista, perquè encara que us sembli mentida, a París, a aquella època, hi havia centenars de mils de pisos que encara no havien tenit electricitat. Els faltava allò que en deien aquí a Espanya la cometida. Ja sabeu què és la cometida, oi? I jo vaig fer un amic francès a l'escola que es deia Estruc, que també era d'origen català, perquè jo sempre he tingut sort, però sempre m'han ajudat els catalans o fills de catalans. Aquest és Estruc. I aquest Estruc sabia el dia, el mes, que en un determinat ofici hi posarien la cometida. I esclar, els que tenien aquells pisos esperaven aquest fet amb una ànsia tremenda. Era per ells tenir electricitat. Imagineu-vos el París dels anys 25 i 26. Era una altra vida. I llavors, jo quan ja sabia quin era, com vull dir, aquest l'Estruc, li daven un tant per cent per això. Vaig fer una mena, una botigueta petita que vam fer. Vaig fer una targeta que deia especialitzats en la instal·lació de cometides. I vaig posar el nom Jacques Miraville, perquè semblés francès, amb el meu telèfon, però sense l'adreça, perquè, esclar, jo vivia a casa dels Fontbernats, que eren els dos germans, el solter i el llavors no s'havia casat, el Josep. El solter estava, vull dir, sí, el solter estava casat, sí, amb una noia molt maca que es deia, no me'n recordo. Sí. Ell també era molt maco, les senyores els agradava molt. Un dia ell anava pel carrer i una senyora i és molt maco aquest nen. Diu, miri, si vol, jo li faré un altre d'igual. Diu, encara tinc el motllo. Punt. Vàrem tenir els noms i les adreces de les cases on necessitàvem l'instal·lació elèctrica. I jo anava a veure'ls molt ben vestit i per fer cara d'enginyer. I deia a la concierge, escolti, si vostè m'ajuda i fa que aquests estadants em donguin l'ordre de fer la seva instal·lació, jo li dono una propina, perquè a França tot s'ha de fer així. És dir, que jo donava un tant per cent a l'Estruc perquè em donés l'adreça i un tant per cent a la concierge, que ja diu concierge. Les concierges a França són com una mena d'espies i mig confidents de la policia. La concierge juga un paper molt important a la vida francesa. La conciergeria és important. I aquestes molt agraïdes, i més jo els feia gràcia perquè era jove i tot això. I totes picaven. I teníem la feina que volíem. Vam arribar a tenir 3 o 4 dependents que feien instal·lacions elèctriques. I cada vegada que s'inaugurava venia un inspector que veia si havíem fet bé. Jo també picava i ho fèiem uns sistemes molt fàcils. Es fèiem... Aquesta li fa gràcia, perquè jo soc molt poc manyós, però ho feia bé, sí. Tot es feia en fusta, que es tallava així, com aquí. I fèiem allò que se'n deien va-i-vient. I fèiem poires, que des del llit podien obrir i tancar, tot això ho fèiem bé. I ho fèiem bastant de pressa. Però vam tenir 2 o 3 empleats i vam guanyar 1.000 de francs fent això.